Richard Strauss, un dels músics més importants de final del segle XIX i principi del XX, va visitar fins a 4 vegades Barcelona per dirigir concerts al Palau de la Música, al Liceu i al desaparegut Teatre Líric. I aquestes 4 visites que va tenir a la ciutat venia gairebé com una estrella absolutament internacional, no? Una de les fotos més celebrades, diguem, d'aquestes visites, que és una fotografia massiva amb un públic que l'envolta, ell dirigint la banda municipal de música a la plaça Sant Jaume, que és que no s'hi cap a la plaça, no? Es dona idea també del personatge, de la rellevància del personatge en aquella època. La relació d'Strauss amb la ciutat va anar més enllà de la música. Es va interessar força per la vida cultural i social. Fins i tot va anar a un espectacle que aleshores era prou popular, una cursa de braus. Dels 3 concerts que estaven previstos, que es van inaugurar aquí, un dels 3 va arribar una mica tard per causa, diguem, de la cursa de braus i va haver de dirigir la primera obertura que estava prevista un dels seus assistents. El foyer del Palau de la Música acull una petita mostra de documents que organitza el Centre de Documentació de l'Orfeó Català amb documents de l'època on s'explica la relació que el músic va tenir amb Barcelona. Una sèrie d'exposicions que ens permeten oferir al públic d'una manera més oberta allò que tenim i una mica quins discursos podem oferir a nivell de fons documentals que guardem. El Centre de Documentació de l'Orfeó Català compta amb una gran col·lecció de llibres i documents relacionats amb la història de la música, com partitures originals de grans compositors i també d'època medieval i del Renaixement. Entre els documents més antics tenim manuscrits medievals des del segle XI, tindrien també manuscrits del segle XII, XIII, XIV. De fet, una miqueta hi ha un ampli ventall de manuscrits d'aquesta època que són de gran importància pels estudis musicològics.